Propera parada, València Estació del Nord. correspondència amb metro. Serveis regionals. AVE i trens de llarga distància. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Final de trajecte. Próxima parada, València Estació del Nord. correspondencia con metro. Servicios regionales. AVE y trenes de larga distancia. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Final de trayecto. Regional Express, Destinació Tortosa i Barcelona Estació de França, amb eixida a les 17 hores i 17 minuts, via 1, sector A, amb parada a València La Font de Sant Lluís, València Cabanyal, Puçol, Sagunt, Nules Villavieja, Borriana Alquerías del Niño Perdido, Vila-real, Castelló de la Plana, Benicàssim, Orpesa, Torreblanca, Alcalà de Xivert, Benicarló Peníscola, Vinaròs, Ulldecona Alcanar la Sénia, l'Aldea Amposta Tortosa, Campredó, Tortosa, Campredó, l'Aldea Amposta Tortosa, Camarles del Tebre, l'Ampolla Perelló del Tebre, l'Ametlla de Mar, l'Hospitalet de l'Infant, Cambrils, Vilaseca, Tarragona, Altafulla Tamarit, Torredembarra, Sant Vicenç de Calders, Vilanova la Geltrú, Barcelona Sants, Barcelona Passeig de Gràcia i Barcelona Estació de França, via 1, sector A. Regional Express, destino Tortosa y Barcelona Estación de Francia, con salida a las 17 horas y 17 minutos. Vía 1, sector A. Señores clientes, bienvenidos a este tren con destino Barcelona Estació de França. Regionales Renfe les agradece que hayan elegido nuestros servicios y les desea un buen viaje. Muchas gracias. Senyors clients, benvinguts a aquest tren amb destinació Barcelona Estació de França. Regionals Renfe els agraeix que hagin triat els nostres serveis i els desitja bon viatge. Moltes gràcies. Propera parada, La Font de Sant Lluís. Correspondència amb Serveis regionals. próxima parada, La Font de Sant Lluís. Correspondencia con Servicios regionales. propera parada, València Cabanyal. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. próxima parada, València Cabanyal. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. propera parada, Puçol. próxima parada, Puçol. propera parada, Sagunt. correspondència amb Serveis regionals. i trens de llarga distància. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada, Sagunt. correspondencia con Servicios regionales. y trenes de larga distancia. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada, Nules la Vila Vella. próxima parada, Nules la Vila Vella. propera parada, Borriana les Alqueries. próxima parada, Borriana les Alqueries. propera parada, Vila-real. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. próxima parada, Vila-real. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. tren amb destinació, Barcelona Estació de França. propera parada, Castelló de la Plana. correspondència amb AVE i trens de llarga distància. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana.
Tren con destino... Barcelona, Estació de França. Próxima parada... Castelló de la Plana. Correspondencia con... AVE y trenes de larga distancia. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada... Benicàssim. Correspondència amb... Trens de llarga distància. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada... Benicàssim. Correspondencia con... Trenes de larga distancia. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada... Orpesa. Correspondència amb... Trens de llarga distància. Próxima parada... Orpesa. Correspondencia con... Trenes de larga distancia. Propera parada... Torreblanca. Próxima parada... Torreblanca. Propera parada... Alcalá de Xivert. Próxima parada... Alcalá de Xivert. Propera parada... Benicarló. Penyíscola. Correspondència amb... Trens de llarga distància. Próxima parada... Benicarló. Penyíscola. Correspondencia con... Trenes de larga distancia. Propera parada... Vinaròs. Correspondència amb... Trens de llarga distància. Próxima parada... Vinaròs. Correspondencia con... Trenes de larga distancia. Propera parada... Ulldecona. Próxima parada... Ulldecona. Propera parada... L'Aldea, Amposta. Correspondència amb... Serveis regionals. De llarga distància. Próxima parada... L'Aldea, Amposta. Correspondencia con... Servicios regionales. De larga distancia. Propera parada... Campredó. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Atenció. Estació dotada de pas habilitat per travessar les vies. Per la seva seguretat, extremi l'atenció i miri a un costat i a l'altre abans de travessar. Un tren pot ocultar-ne un altre. Próxima parada... Campredó. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Atención. Estación dotada de paso habilitado para cruzar las vías. Por su seguridad, extreme la atención y mire a ambos lados antes de cruzar. Un tren puede ocultar otro. Propera parada... Tortosa. Correspondència amb... Serveis regionals. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada... Tortosa. Correspondencia con... Servicios regionales. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada... Campredó. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Atenció. Estació dotada de pas habilitat per travessar les vies. Per la seva seguretat, extremi l'atenció i miri a un costat i a l'altre abans de travessar. Un tren pot ocultar-ne un altre. Próxima parada... Campredó. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Atención. Estación dotada de paso habilitado para cruzar las vías. Por su seguridad, extreme la atención y mire a ambos lados antes de cruzar. Un tren puede ocultar otro. Propera parada... L'Aldea, Amposta. Correspondència amb... Serveis regionals. De llarga distància. Próxima parada... L'Aldea, Amposta. Correspondencia con... Servicios regionales. De larga distancia. Propera parada... Camarles.
del Tebre. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada, Camarles, del Tebre. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. propera parada, L'Ampolla, Perelló, del Tebre. próxima parada, L'Ampolla, Perelló, del Tebre. propera parada, L'Ametlla de Mar. próxima parada, L'Ametlla de Mar. propera parada, L'Hospitalet de l'Infant. próxima parada, L'Hospitalet de l'Infant. propera parada, Cambrils. próxima parada, Cambrils. propera parada, Vila-seca. correspondència amb serveis regionals. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Próxima parada, Vila-seca. correspondencia con servicios regionales. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Tren amb destinació, Barcelona, Estació de França. propera parada, Tarragona. correspondència amb serveis regionals I trens de llarga distància. tren con destino, Barcelona, Estació de França. próxima parada, Tarragona. correspondencia con Servicios regionales. Y trenes de larga distancia. propera parada, Altafulla, Tamarit. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. próxima parada, Altafulla, Tamarit. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. propera parada, Torredembarra. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. próxima parada, Torredembarra. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. tren amb destinació, Barcelona, Estació de França. propera parada, Sant Vicenç de Calders. correspondència amb línies 2 i 4 de Rodalies i serveis regionals. Tren con destino, Barcelona, Estació de França. próxima parada, Sant Vicenç de Calders. correspondencia con líneas 2 y 4 de cercanías Y servicios regionales. tren amb destinació, Barcelona, Estació de França. propera parada, Vilanova i la Geltrú. correspondència amb línia 2 de Rodalies. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Tren con destino, Barcelona, Estació de França. próxima parada, Vilanova i la Geltrú. correspondencia con líneas 2 de cercanías. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. tren amb destinació, Barcelona, Estació de França. propera parada, Barcelona, Sants. correspondència amb línies 1, 2, 3 i 4 de Rodalies. Línies 3 i 5 de metro. Serveis regionals. AVE i trens de llarga distància. Tren con destino, Barcelona, Estació de França. próxima parada, Barcelona, Sants. correspondencia con líneas 1, 2, 3 y 4 de cercanías. Líneas 3 y 5 de metro. Servicios regionales. AVE y trenes de larga distancia. tren amb destinació, Barcelona, Estació de França. propera parada, Barcelona, Passeig de Gràcia. correspondència amb línia 2 de Rodalies. Línies 2, 3 i 4 de metro i serveis regionals.
Tren con destino... Barcelona, Estació de França. Próxima parada... Barcelona, Passeig de Gràcia. Correspondencia con líneas 2 de cercanías. Líneas 2, 3 y 4 de metro. Y servicios regionales. Propera parada... Barcelona, Estació de França. Correspondència amb línia 2 de Rodalies i línia 4 de metro. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Final de trajecte. Próxima parada... Barcelona, Estació de França. Correspondencia con línea 2 de cercanías y línea 4 de metro. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Final de trayecto.